Un dia, com ja sabeu, té 86.400 segons. Segons que una volta que passen ja no tornen. Així que no sigueu tontos i aprofiteu el temps. I no deixeu per demà el que pugueu fer avui. Sigueu creatius, perquè jo crec que vosaltres m'haveu demostrat aquesta part de creativitat, d'espontaneïtat, d'innocència, en la que ells viuen els 86.400 segons de la seva vida i cada dia, i sigueu creatius amb nosaltres, amb el vostre temps i amb la vostra vida. I si tot això ho aconseguiu, nosaltres vos cantarem que ell és mi.